poble, el poble de Riba-roja, prenent poble per població, sempre ha sabut fer honor a la festa. Com a grans treballadors, al descansar, a l'alçar el cap del tall, s'han llevat la cara i han deixat la ceba, la llata, el cabàs, la creïlla, el riu i l'horta, i posant-se les millors gales, han oferit el profit del seu suor als patrons. Patrons que els han ajudat a tindre pau i salut. Commemorant les festes i divertint-se, perquè la diversió, l'alegria i el somriure són característiques definidores de l'home. La festa és un concepte abstracte, intel·lectual i creatiu, molt adequat al caràcter de la gent de Riba-roja. I ocupant lloc important en la Iglesia i al cor de ribarrotxeros, el Crist, el Cristo. Nomenat primer de la Pietat i després, i per a sempre, el Cristo dels afligits.
Temps. El temps. Un concepte complicat. N'hi ha coses que soles es poden definir per les conseqüències que produeixen, per lo que mos fan sentir. Vore, la iglesia, el molí, la muralla, l'Assumpció, l'Ajuntament, passar per la porta d'uns edificis que ja estaven quan varen néixer. Acostar-se a ells sense tindre la percepció de que formen part de les nostres arrels, que entranen pels ulls dels nostres avantpassats, dels nostres iaios, dels nostres pares, que siguent lloc comú fixaren el concepte de pertenèixer a la família i al poble. Els humans tenim necessitat de punts de referència, de fites sentimentals per a sobreviure, per a no tornar-se bojos, per a sentir-se part d'alguna cosa. Inclús, per a donar una adreça, parlem de darrere de l'Ajuntament o al costat de la iglesia, eixe patrimoni present i oblidat de tant de veure-lo que te fa dir soc de Riba-roja. És l'any 1962, carrera ciclista a Riba-roja. Estem situats al carrer José Antonio. En l'actualitat és el carrer Major. Davant de la casa d'Enrique Peris, venedor de llimonaes i gel. Situats ara en la carretera de València. En la curva estem mirant les coves del carrer Velázquez, més conegudes per les coves d'Agustín el Guarda. En l'actualitat és la curva d'accés al centre de salut.
La meta està en la carretera de Villamarchant, davant de l'antic bar Deportivo, més conegut per el bar de Sucre. Al fons podem veure, entre altres coses, la pantalla del cine de verano, més conegut per el cine de Pasqualín. I darrere, les escoles de Cervantes. Podem veure a uns jovens del poble, José San Isidro Chisbert, Juan Morales Adana i Juan Antonio Armero Gómez Merejildo, entre altres. Tir i arrastre a l'antic camp de futbol. Al principi es dia Campo del Frente de Juventudes. Després passà a dir-se Campo Diamante i al final i per sempre el camp de futbol vell. Vicente Folgado Miguel, més conegut per Vicent el de Pere, és el que passa els ganxos i saluda al públic. Riba-roja es prepara per a la inauguració del nou pont sobre el riu Túria. Varen assistir el governador i el president de la Diputació de València. Estan també Àngel Moreno, que era l'alcalde, i Vicent Carbonell, que era el retor, més conegut per Vicent el Lleuger. També podem distingir entre la gent a Emilio Farinós, Eugenio Moreno, Enrique Ramírez Mosqueta, José María Martí Pedros Rabosa, Jesús Casabán Marc i Ricardo Valenciano García, més conegut per don Ricardo el Metge. Pepita León, Rosa Caro, Rosa Mari Benavent, Amparo Santa Isabel i Amparo Navarro, més coneguda per Amparín, la de l'hospital, totes elles vestides de falleres per a l'ocasió. És el Crist, setembre de l'any 1964, passacarrer després de la missa major. Estem situats al carrer Cor de Jesús, a l'altura de l'actual drogueria Slaker. Són els clavaris majors Vicente Sevilla i Josefa Luján. Vicente Brisa Arlandis y Caridad Cerezo Zorrilla
Es casaren el dia 9 de setembre de l'any 1966. Des de la casa de la nòvia fins l'església, passant per el carrer José Antonio, actual carrer Major, i on destaquem l'antiga fusteria del tio Àngel. Després, de nou, a casa de la nòvia. Carrer Major, Pont del Trinquet i Carretera de València. Ara estem situats a l'entrada del poble, a l'altura de l'actual concessionari de cotxes de la Citroën. Podem veure al fons l'església. Actualment, des d'esta ubicació, sols vegem edificis. Riba-roja ha sigut un poble en el que la majoria dels seus habitants ha viscut sempre de l'horta. Els retratos que veuran a continuació són una mostra de que Riba-roja era un poble de llauradors. Al ser Riba-roja un poble d'horta, les cases on vivia la gent eren principalment d'una altura, sempre tinguent en compte les possibilitats econòmiques de cada família. La planta baixa es destinava per a viure, per a tindre els aparells de l'horta i els animals. I la planta superior es destinava per a guardar les collites. A partir dels anys 60, la situació dels habitants de Riba-roja va canviant a poc i gran part dels veïns treballen en la indústria i la construcció. Això fa que les antigues cases no s'acoplen a les noves necessitats. I a poc van desapareguent eixos edificis irrepetibles que actualment són quasi impossible veure'ls.
També anem a veure fotografies de gent del poble, de fa ja uns quants anys. Per molts anys que passen, tots nosaltres recordem amb estima que hem sigut xiquets, cadascú en una època. Uns fa ja temps que deixaren de ser-ho i altres ho tenen més recient. Però quins meravellosos anys, quina innocència, que felicitat. A pesar que els xiquets que els anem a mostrar esta nit no són xiquets com els que tenim avui en dia, amb totes les comoditats, tots els capritxos, sinó que són xiquets i xiquetes que visqueren una època complicada, de postguerra, de fam, de necessitats, però feliços per poder anar a escola, per poder jugar en una pilota, unes pedres o una nina. I més que res, amb la seva fantasia i imaginació, en llocs emblemàtics
del nostre poble, que molts de vosaltres conegueu perfectament, com la Nòria, la Era de Nació, el Terraplè, les escoles, la plaça i el carreró de dalt de l'església. Benvolguts espectadors, esperem que aquestes imatges els porten bons records a qui es veja reflexat en elles, i als que no hem viscut eixos anys, reconeguem en què poquetes coses es pot ser la mar de feliç.
no podem oblidar un fet del qual es complixen 50 anys, i no és altre que la riuada del 57, fet que ha quedat imprès en les retines de totes les persones que ho varen presenciar, i per a les que no ho varen veure, ací teniu algunes imatges. Fa 50 anys, en Riba-roja, durant la Setmana Santa, tenia lloc la Sarpassa. L'església estava tancada els 3 primers dies de la Setmana Santa. Durant aquests dies, el senyor Retor, acompanyat dels acoliquets, visitaven les cases del poble. Lo que distingueix a Riba-roja és que anunciant la Sarpassa anaven els xiquets del poble. Duien unes masses de madera i entonaven cançons tradicionals. Però qui no ha sigut xiquet i ha fet algun mal alçat? Tocant el violí, tararí!
La tradició era que els xiquets sols pegaren a les portes que estaven obertes. Les dones, granera en mà, defenien la seva porta. Dins de la casa, el senyor Retor beneïa l'aigua i la sal que les dones tenien a punt. Esta sal i este aigua sols es gastarien per a realitzar algun acte religiós, ja que l'església estava tancada. Les dones obsequiaven als acoliquets en lo que podien. Tradicionalment donaven ous.
Com sabreu què és el companyerisme si mai heu format part d'un equip? Com sabreu el que és la humillació si mai vos marcaren un gol? Com sabreu el que és la injustícia si mai vos tragueren targeta roja? Com sabreu, benvolguts amics, com és la vida si mai haveu jugat al futbol? Des de 1942, any en el que va néixer nostre Riba-roja Club de Futbol, moltes són les persones que han fet possible que en l'actualitat el Riba-roja ocupe el lloc que es mereix. Que este xicotet record siga un homenatge a totes les persones que ho han fet possible. Totes les èpoques han estat marcades per grans jugadors locals, dels que volem destacar. De la primera època, Gadea, Cortina, Junco, Floreal, Soriano, Chimo, Asensi, Rafa Muedra, José Ferrer el Mañano o José Folgado, més conegut per el Chato. De altra època, Roberto, Martí, Pascual Jiménez, José Tomás, Vicente Cortina, Vicente Gil, José Ramírez, Julián Martínez, Luis Carrascosa, Pepín Campos, Vicente Navarro, més conegut per Vicentín.
D'altra època varen ser José Pedrós, els germans San Isidro, Rosselló, José Alcácer, Ricardo Zaragoza, Vicente Calvo, José Cortina. En cada moment de la història del club ha hagut un grup de persones que s'han dedicat a mantindre viu el futbol. D'entre tots volem destacar als presidents: Higinio Montaner, Francisco Tortajada, Victoriano Zorrilla, Miguel Tàrrega, Enrique Jiménez, Roberto Gil, Enrique Ramírez, José Cerezo, Emilio Guardiola, Vicente Belenguer, Ramón Moreno, José Mossi, Roberto Durá, Vicente Rodrigo, Expedito Tomás, Miguel Casades, Rogelio Pérez, Francisco Soriano, José Ruiz, José Ballester, Vicente Miguel Ruiz, Vicente Durá y José Reig. D'altra època, Manolo Marc, José María, José Luis Ramos, Eusebio Soriano, Vicente Tortajada, Paco Espinosa. Aquell primer Ribarrotxa jugava en el camp de futbol vell, després en el camp de futbol municipal i en l'actualitat juga en l'estadi de futbol municipal. D'altra època més recent, Diego Ronda, Rubén Ballester, Quique Hoyo, Diego Rivera.